Amb el so i la llum dels petards, Marduix inaugurava el seu taller a Sant Esteve de Palautordera el 3 de desembre de 1990. Després de 25 anys, aquest espai ha vist néixer nombrosos espectacles de titelles, alguns com el Don Lluïso i el Mariner de Sant Pau, amb un llarg recorregut. Però el taller va donar una seu al projecte que la Joana Closelles i en Jordi Pujol feia temps que portaven entre mans. Marduix va néixer el 1976, pocs mesos després de la mort de Franco. La dictadura havia enterrat la cultura al nostre país, però la mort del general va donar un gir de 180 graus a la situació. Tot va esclatar, però és que no era tot, era tothom. Eren els ajuntaments, es reivindicaven escoles, carrers, places públiques, lavabos, biblioteques, centres culturals, tot això passava. El Franco va morir el novembre i nosaltres el primer espectacle vam fer a finals de març, però vam començar a preparar-ho tot al gener, per dir-ho d'alguna manera. No? Vull dir que va ser com pum, allò que s'acaba i flor, i s'obren les portes i finestres, i entra tota la claror i tot el sol del món. Van treure la pols a la cultura tradicional catalana i d'aquesta manera van contribuir a fer-la popular. La literatura del nostre país també va passar per les escenes dels Titelles de Marduix, el Canigó de mossèn Cinto Verdaguer, Tirant-lo blanc de Joanot Martorell o Primera història d'Ester de Salvador Espriu. La cosa tradicional, les coses que en aquell moment estaven malmeses, veníem d'una època molt bèstia, políticament, etc. I vam començar a furgar amb les coses d'arrel tradicional, diguem-ne. I aquí vam furgar i vam començar el que són doncs, faules, contes, cançons, dites, etc. I d'aquí va començar, i ens en vam adonar d'una cosa que és important per tot el món, que és que d'allà on ets hi ha unes arrels i hi ha unes coses que són ancestrals i que són molt antigues i que val la pena simplement fer-los esment. I aquí doncs, van començar a sortir els primers espectacles. Marduix també va representar les obres del pintor Joan Miró i la pintura en directe de Joan Minguell. Els darrers espectacles es basen en la poesia de Joana Raspall o de Miquel Martí i Pol. De les mans de la Joana neixen els titelles que pugen als escenaris. En Jordi s'encarrega d'idear les escenes i els guions. Per exemple, el Canigó, que és una cosa que passa l'any 1000, em vaig empapar de romànic i mirar llibres i llibres i llibres, i tots els titelles i tot el material té un aire romànic. El Tirant-lo blanc és més tardà, més cap al gòtic, doncs les robes eren sedes, eren princeses i lluentons i així. Com que cada cosa busco la manera d'adaptar-ho en el moment històric en què nosaltres creiem que o que realment passa, o que nosaltres ho situem en un moment. I llavors tot té un aire. Sí, quan fèiem un espectacle de qui sigui del Verdaguer, anaves a veure la gent que s'estimava el Verdaguer. I deia, escolta, vull fer això d'aquesta manera, què et sembla? I et donaven més pistes, o com vam fer l'Espriu també. I després, gent com ara, amb comedians que hem fet moltíssimes coses junts, com el Jaume Arnella, que hem fet moltíssimes coses junts, amb el Pau Riba ens hem tornat a veure, amb quantitat de gent que ens ha ajudat i nosaltres us hem ajudat amb ells. Vull dir que hi ha hagut... La Joana i jo no hem estat sols. Jo diria que gairebé mai, diguem-ne. Sempre hem estat al costat d'algú que ens ha donat pistes sobre allò que volíem fer, perquè nosaltres no en sabíem prou. Aviat farà 40 anys que donen vida a personetes de cartró i guix i que deixen una empremta per on despleguen la taula que sosté les seves històries. Han recorregut part del territori català, espanyol i també s'han deixat veure en diferents països europeus. En aquest moment, sincerament, agafem les coses amb molta més calma. No tenim cap pressa ni cap... No ens apreta res, en aquest sentit. I ens apreta la cosa nostra, íntima, més creativa, fem coses. A vegades fem coses perquè sí, diguem, no? I hem fet doncs, espectacles sense cobrar diners, hem fet coses que ens han interessat, que ens han seduït, i on hi podem posar, diguem-ne, el nostre... el que hem après, sí. I estem molt tranquils i em sembla, no, Joana? Som... molt feliços. Sí, Déu-n'hi-do. I com que n'hem passat de tots colors, per això, no us penseu que això sigui...
tot camí de roses, el cabell, fantàstic, i les titelles i la furgoneta, s'han passat de totes, de tots els colors, com tothom. Però ara, en aquest moment, és un moment molt, molt dolç. Molt dolç, molt tranquil, i ens ho passem bé. No saben qui prendrà el relleu del seu projecte, però tampoc els sap greu que Marduix no tingui continuïtat. Asseguren que les coses comencen i s'acaben, i el més important, diuen, el pòsit ja està fet.